El Consell Comarcal de la Garrotxa s'ha acollit enguany a la convocatòria de subvencions per camins de la xarxa veïnal i rural de comarques de muntanya, que el Departament de Territori i Sostenibilitat feia 2 anys que no convocava. La Generalitat ha concedit els 214.000 euros sol·licitats pel Consell, que la corporació ha repartit a diversos emplaçaments de la Garrotxa. Algunes actuacions ja s'han iniciat aquest desembre. S'actuen els senders d'accés a la xarxa de telecomunicacions, el servei de custòdia d'animals i la xarxa d'itinerània, així com a camins veïnals dels quals el Consell Comarcal és responsable. El camí que va a la Gossera, doncs, també, aquí doncs, també hi faríem una part. Una de les inversions més importants que es fa és l'arranjament del camí de Santa Magdalena per poder anar al repetidor. Estem parlant d'uns 125.000 euros. Una altra de molt important també és el repetidor que tenim al cos, amb un tubut i oix. Aquí van uns 57.000 euros. Sant Miquel del Mont també és una repassada del camí que es fa, doncs aquest de menys valor, però també es manté per poder anar a les instal·lacions que tenim de telecomunicacions de la Sant Miquel. La subvenció també ajudarà a arranjar camins d'Olot, la Vall de Bianya, Sant Ferriol, Riu d'Aura, Mieres, Maià de Montcal i Sant Jaume de Llierc. He mirat a repartir una mica perquè doncs, a nivell de comarca tothom en surti beneficiat. Es preveu que el conjunt d'actuacions finalitzin el proper mes de febrer.